Des del 1981 fins a data d'avui, a Vilafranca del Penedès, fins a data d'avui 2019, a Vilafranca s'han construït un total de 2.651 habitatges amb protecció oficial. Ara bé, part d'aquests habitatges han perdut la seva qualificació o són en règim de venda i per tant no es poden considerar a data d'avui com a part disponible per a resoldre les necessitats residencials. Així doncs, per comptabilitzar els habitatges que avui en dia realitzen una funció social al municipi, tenim en compte només les promocions realitzades d'habitatges protegits en règim de lloguer, les quals sumen un total de 241 habitatges, un 1,4% del parc principal, és a dir, un 1,4% del total. Només hi havien el 2019 241 habitatges de protecció oficial en lloguer, perquè el que t'he dit abans és que estaven en venda i compra, el qual no és normal, no és útil per a les persones que tenen pocs diners, que no poden comprar-se una casa. El que volen és un lloguer baix per poder mantenir la seva vida i anar fent-la.